L'artrosis és un dels problemes més freqüents amb els nostres gossos quan es fan grans. Com a tractament, normalment s'utilitzen antiinflamatoris, condroprotectors, tractaments orals que no tots els gossos poden acceptar. A part, la seva administració ha de ser diària i normalment d'una manera crònica. També existeix l'opció de fer, si l'artrosis és molt localitzada en una sola articulació, hi ha la possibilitat de fer infiltracions d'aquesta articulació. En aquest cas, el xap té una artrosis de l'espatlla. Té una calcificació de la tuberositat supraglenoidea, el que li provoca un dolor a l'espatlla. Aquest dolor, amb tractaments, amb una simple punxada a la zona articular o a la zona del tendó d'inserció, podem aconseguir que desapareixi el dolor durant un període llarg de temps, fins i tot més llarg que un any. Vale, aguanta un segundito. L'aplicació, com podeu veure, amb gossos bons com el Shark, es pot fer sense anestèsia i amb l'animal de peu. És una injecció indolora i l'animal pot fer vida normal a partir del dia següent.